Aire Europa patrocina els esports. Molt bon vespre. El Real Mallorca no atura ni a la Lliga ni a la Copa del Rei. A la Lliga són vostres d'un 9 punts sumats, està segon a la classificació, és a dir, a zona d'accés, ha marcat 3 gols i n'ha encaixat un. Pues bé, ahir davant 5.800 i pico d'espectadors, 5.852 espectadors, va disputar el seu partit de la Copa del Rei. El rival era el Real Oviedo. El Mallorca va jugar amb els equips, amb els jugadors suplents, a excepció de Ferran Gámez, que va ser un dels jugadors titulars com a lateral. El resultat final, ja el coneixem vostès, va ser de 1-0. L'equip mallorquí no va fer un bon partit, principalment a la primera part. A la segona, el Mallorca va millorar, i un Oviedo que també hem de reconèixer que va crear molt poques ocasions per poder marcar. L'equip mallorquí, amb aquesta victòria, amb el gol de Ferran Giné, que, atenció, Ferran Giné tornava com a titular després de la lesió que va patir el mes de desembre, va ser l'autor de l'únic gol de al partit, que fa que l'equip mallorquinista pugui jugar la propera eliminatòria d'aquesta Copa del Rei. Ara, la propera setmana, se farà el sorteig, tornarà-se només a partit únic i veurem quin és l'equip que li toquen sort en el Real Mallorca. Per ell, el porter, com a vipostes, va tenir també molt bones intervencions, però el millor va ser, com sempre, el gol. El Mallorca va tenir ocasions, no els va aprofitar, però la que va tenir la va fer en Ferran Giné, que veuen vostres ara mateix a les imatges, i aconseguia aquesta victòria de 1-0 davant molt d'espectadors, perquè recordin que el partit va començar a les 7:15. L'home que estava content era Vicente Moreno, que deia el següent després d'aquesta victòria del seu equip en el primer partit de la Copa del Rei. Feia 5 anys que el Mallorca no passava la primera eliminatòria de la Copa del Rei. Ojo. Contento porque, pues bueno, había gente que venía trabajando muy bien y desgraciadamente no tienes cabida, o el 11 no tiene cabida y la convocatoria para todos, y es difícil para ellos, ¿no? Cuando trabajan tan bien, no tener el premio, y me alegro por eso. Juegue quien juegue, la voluntad de los jugadores sigue siendo la misma, la voluntad y la entrega, y ponen todo lo que tienen al servicio del equipo. Y así pues te da siempre posibilidades de poder ganar. Verdad que ha sido un partido igualado, donde ha habido momentos para unos y para otros. Teníamos enfrente un muy buen equipo de la categoría, ahora parece tal vez más fácil de lo que es porque has ganado el partido, pero es un muy buen equipo de la categoría, con muy buenos jugadores, con muy buen entrenador. I Vicente Moreno va parlar de la tornada de Ferran Giné. Ja saben vostès, des del mes de desembre que va estar lesionat, no havia tornat en l'equip mallorquinista. I Vicente Moreno té una cosa molt clara: le voy a exigir mucho más. Es un jugador que conozco a nivel personal y sé que le iba a costar, y bueno, pues me alegro a ver si este gol le puede dar confianza para ir más rápido, ¿no? De todas formas, yo con Ferran quiero ser exigente, creo que es un jugador que puede hacerlo mucho mejor ya a estas alturas de lo que lo ha hecho hoy, ¿no? Independientemente del gol, y se lo he dicho a él. Me alegra, le va a ayudar seguro, pero tiene que hacerse el ánimo ya, porque es un gran jugador y nos puede ayudar durante la temporada, ¿no? Y un poco, pues, es lo que comentaba en la previa también, ¿no? Esa prisa que también he tenido yo en apretarle para que estuviera antes, pero bueno, por su forma de ser, pues va poco a poco. I anem ara a veure i escoltar el protagonista, Ferran Giné, que parlava de la seva tornada a la titularitat i del gol que va marcar. Eso queda en manos del míster. Se ha visto que tanto los jugadores que llevamos menos minutos como toda la plantilla está a su disposición, y todos somos muy buenos, entonces queda en sus manos, y bueno, ojalá vaya entrando, pero me lo merezco yo y se lo merecen todos los que han jugado hoy también. Después de estar casi de un mes lesionado y sin se tornar a marcar un gol, y da munt así en la afició, en la família que era Tindalt, i bueno, jo crec que és gràcies a tots els companys que m'ho han fet fàcil, al cos mèdic, al club i a la meva nòvia, que també ha estat ahí al meu costat, i bueno, el gol va pa tots ells. Bueno, deixem el protagonista i mos centrem ja. El Real Mallorca s'haurà de centrar amb el partit del proper diumenge a les 12 del migdia dins el camp del Elx. Veurem bé el que passa. Deixem el futbol i parlant de bàsquet, perquè avui el Iberojet de bàsquet ha estat protagonista, i el lloc on s'ha convertit en protagonista ha estat a la seu de Globalia, i també on se troba la companyia aèria Air Europa, que l'equip ha tornat a signar
un acord, un conveni amb aquesta empresa mallorquina. Lo curioso és que s'ha fet l'acte de presentació dins el lloc on hi ha els simuladors, també dins la zona on s'assenyalen les cadires de la business de la companyia a Europa. Ha hagut alegria, ha hagut satisfacció, tots contentos perquè Globalia i a Europa una vegada més ha estat protagonista. Mirin vostès, es troben aquí en el simulador i han fet una prova. Els jugadors de l'Iberojet han fet una prova dins el simulador de l'avion i s'han tirat per aquesta passarel·la, aquesta sortida d'emergència que esperant mai tinguem que emplear cap des que solem volar. I escolta'm ara, Guillem Boscana, que estava l'home satisfet per haver signat una altra vegada aquest acord amb Air Europa. El año pasado, digamos, un poquito menos de nivel. No sé si será esta circunstancia la que hizo que el equipo quedó así como quedó. Esperemos que fuese circunstancial y que este año volvamos a los años anteriores. Y lo que digo, agradecimiento infinito y ojalá hubiese muchas empresas como Air Europa que ayudasen al deporte como ayudáis vosotros. Muchas gracias. I també ha hagut l'acte de presentació de Marcus Gilbert i d'Eric Quintela. Són els dos fitxatges que ha presentat avui l'equip de l'Iberojet. I damunt d'aquests fitxatges ha parlat l'entrenador de l'equip. En primer lugar, estoy muy contento de que ellos estén aquí con nosotros. De hecho, Eric fue la primera oferta que hicimos, lo cual significa la importancia que tiene su figura dentro del equipo. Y con Marcus me pasó una cosa muy curiosa. La primera vez que le vi el año pasado jugar con Porto, me llamó muchísimo la atención y dije, yo a este tío quiero entrenarlo el año que viene. No fue nada fácil, pero creo que bueno, lo hemos conseguido y nos van a dar muchas cosas. Eric, a nivel de intensidad física, a nivel defensivo, probablemente esté entre los dos, tres mejores bases de la competición. Como él ha dicho, no da ni un balón por perdido, es muy agresivo, muy intenso. Y con Marcus es un jugador de muchísimo talento, con una capacidad atlética muy, muy grande. No es solamente talento, sino que defensivamente él puede aportar al equipo desde el uno por uno, en rebote defensivo que le permita correr. Y luego ofensivamente es un jugador con muchísima clase. Verle jugar es una delicia. Y creo que, bueno, pues probablemente sea uno de los jugadores de referencia de la competición. I com està sabrant, va haver futbol internacional. Espanya jugava davant Croàcia, que va lluitar per ser campiona del món. Per mirin, però, l'equip espanyol va guanyar per 6-0, amb un Marco Asensio que va ser el protagonista, va ser el millor del partit, dos gols, va participar a les assistències amb els altres gols i va ser el revulsiu d'aquesta selecció de Luis Enrique. Rodrigo, el jugador que també va marcar diferències de la selecció espanyola, deia el següent de la victòria ahir del combinat espanyol. Sí, gran partido. Bueno, siempre se puede pedir algo más, pero bueno, es verdad que fue un partido completo de principio a fin ante una grandísima selección, subcampeona del mundo. Y nada, creo que estamos todos felices, contentos. I ja per acabar direm que avui el president de FIFA s'ha entrevistat, ha visitat el president del govern, el senyor Sánchez, acompanyat del president de la Federació Espanyola de Futbol. I tots tres, el govern espanyol, FIFA i la Federació Espanyola de Futbol, diuen no en el partit que Tebas vol organitzar als Estats Units. Ja saben vostès, Girona-Barcelona. Tots tres, FIFA, govern espanyol i Federació Espanyola de Futbol, no en aquest partit. Diuen que no és el moment per jugar un partit fora del nostre país. I això que diuen que Tebas ja havia signat un contracte per 19 anys per fer un encontre o dos fora del nostre país. Aquesta és la notícia que avui serà comentari a tots els mitjans de comunicació, el no de Sánchez, de FIFA i de la Federació Espanyola de Futbol a jugar al Girona-Barça a Miami fora de la nostra país. I, bueno, de la nostra illa, no, del nostre país. I res més, amb això ja posarem el punt final aquí al Temps d'Esports. Recordin que més informació esportiva en el diari digital Mallorca Esports i després cada dia de 2 a 3 a Canal 4 Ràdio. Adéu-siau i bona nit. Para los que no dejan de buscar, para los que siempre están a la caza, llega Minimax, creado para ti, Cazaprecios. Las mejores ofertas para viajar. Caza la tuya antes del 16 de septiembre en eleuropa.com.